La Unió Europea aprovarà sancions contra els responsables del cop militar i la repressió a Birmània. Així ho ha confirmat l'alt representant de la Unió per la Política Exterior, Josep Borrell, abans de la reunió del Consell d'Afers Exteriors que se celebra avui a Brussel·les. El principal punt de l'agenda de la trobada és el futur de la relació amb Turquia. La Unió pretén un acostament aprofitant la millora de la crisi a la Mediterrània Oriental. El bloc intenta renovar l'acord migratori de l'any 2016 i abordar una modernització de la Unió duanera. Els ministres d'Exteriors també discutiran les relacions amb Rússia i la Xina. Aquesta reunió és l'avantsala de la cimera que mantindran els caps d'estat i de govern a partir d'aquest dijous.